Són el millor de cada casa. 114 músics formen la Banda Federal de la Comunitat Valenciana, una espècie d'elit entre els músics de les societats musicals. I avui estan preparant un dels 3 concerts anuals que fan. Per als integrants és una oportunitat d'interpretar repertoris del més alt nivell. José Miguel és de Quart de Poblet, Mari Carmen de Cox i Omar de Tavernes de la Valldigna. Formen part de la Banda Federal. Són el millor de cada societat musical de la comunitat. Fins diumenge es concentren a Navajas per a preparar un dels 3 concerts anuals que fan. Lo máximo, ¿no?, de nivel y de profesionalidad. Toques repertorio que de normal no toques en estas bandas. En 3 días ensayos un repertorio muy difícil. El acceso a la Banda Federal es a través de su currículum personal profesional y con sus estudios acreditados en los diferentes conservatorios de la Comunidad Valenciana. Es un proyecto auspiciado por la Conselleria de Gobernación. La batuta del director farà sonar els instruments per al primer concert d'enguany. Serà el 5 de febrer a Cox i a benefici dels damnificats del terratrèmol de Llorca. I abans d'anar amb els nostres companys de Nou Esport, una última hora de la companyia aèria Hispaner confirma que